Hola, com va? Avui volíem presentar-vos un vídeo amb una sèrie de trucs o de consells per intentar passar la prova oral del mitjà o del superior. I fins i tot pensem que us pot ajudar amb la capacitació. Bé, comencem, doncs. Molt bé. Primer consell. Llegir diverses vegades i subratllar paraules per any. Efectivament, com tenim un temps entre que es donen el text i fem la prova oral, disposem d'una oportunitat per a preparar la seva lectura. Com ho fem? Doncs, per exemple, llegint diverses vegades el text, subratllant les paraules que poden ser conflictives, etc. La meva amiga Cristina deia que sempre apareixen una o més paraules que poden ser conflictives perquè no estem acostumats a la seva lectura, com per exemple els verbs acabats en iar, propicia, estudia, paraules que contenen el dígraf TZ, com paralitzar, etc., que sempre són difícils de llegir. Prepareu-les abans. El text només s'acaba amb un punt i final o para el carro, Ben-Hur. El que vol dir Aussi és que la lectura l'hem de fer amb fluïdesa i expressivitat, de principi al final. Sovint, molts alumnes comencen amb molta força i a poc sembla que van apagant-se i al final ja no els queda esma, ja no es queda alè. El ritme ha de ser constant. Per això convé que comencem amb un ritme que pensem que després podem mantindre. Una altra cosa és que jo sàpia, no està prohibit un poc d'aigua, que podem aprofitar per a fer una pausa perquè no se'ns seque la gola, que es veu sovint, i això pot provocar-nos més nervis. Pues bueno, anem a començar. Cal evitar tota aquesta sèrie de mots crossa, que sovint són barbarismes, que a més d'empobrir el llenguatge, ens faran baixar la nota, perquè no estan acceptats per la normativa. El pues, el bueno, sí, però com els substituïm? Doncs busquem una sèrie d'expressions que siguin genuïnes, que siguin acceptades i canviem-les. Al meu parer, en la meva opinió, etc. En un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme, no ha mucho tiempo. Este consell va dedicat als estudiants que preparen els exàmens de valencià, però que o bé són castellanoparlants o bé el valencià que utilitzen està ple d'expressions que no estan recollides per la norma, com ara grifo, a elles les diré, madera o lo que. Estos col·lectius en ocasions cauen en dos possibles errors. D'una banda, aprenen una sèrie de fórmules fixes, correctes, però que reprodueixen de manera mecànica i artificial vinga o no a l'ocasió, a tort i a dret. D'una altra, en algunes altres ocasions, es relaxen i sense fre comencen a introduir aquest tipus de barbarismes que fins a aquest moment han aconseguit evitar. I com aconseguim fugir d'aquests errors? Amb la pràctica. Amb la família, al treball, amb els amics, com diu el mestre Urbà Lozano, en este cas per a les oposicions, no és el lloc per a improvisar. Practiquem, practiquem i practiquem. Qualsevol moment és una bona ocasió per a practicar la conversa en valencià. També sabeu que existeix el voluntariat pel valencià que us pot ajudar. La pràctica també ens ajudarà a sentir-nos a nosaltres mateixos cada dia més naturals, menys artificials i a donar-nos confiança, que també és una part important. I de moment, prou per avui. Si vos agrada, prepararem un nou vídeo. Gràcies!